Soc José Manuel, el director de Nuestra Senyora del Carmen, així en el barri del Crist. Avui estem celebrant el 50 aniversari de l'escola. Portem tot el curs fent moltes activitats, moltes diferents actuacions per part de l'alumnat. Han fet moltíssimes activitats i ho ha sigut el dia de juntar-nos així, tota la comunitat educativa. Estem així les famílies actuals, famílies antigues, antigues famílies d'antics alumnes, antics mestres. És un dia de juntar-nos tots així, de retrobar-nos, un dia d'alegria i de celebrar que el nostre centre ha viscut 50 anys així en el barri del Crist amb molta alegria.